Molt bona nit. Benvingudes, benvinguts a aquest acte organitzat per l'Associació Federalistes d'Esquerres. Em dic Antoni Sitges, sóc cirurgià, cirurgià general. Estic especialitzat en cirurgia endocrina i no he vingut a parlar de malalts. De fet, exactament, encara no sé ben bé què faig aquí, però estic convençut que faré una bona presentació del que ha estat la història, una mica curta encara, de Federalistes d'Esquerres. Jo vaig néixer pràcticament el Tractat de Roma. I, de fet, des del Tractat de Roma fins l'espai de Schengen i la moneda única, jo pensava que senyeres i fronteres eh, anaven desapareixent i, i he crescut amb aquesta convicció. I aquest, sens dubte, és un dels factors que fa que estic aquí. Jo penso que les senyeres estan molt bé per Eurovisió, però poca cosa més. No, no milito en cap partit, però no per res, i eh? no vull que us ofengueu els que militeu, però jo és que... El problema que tinc és que no sé obeir. I jo tenia una mica la idea de que sabia d'obeir. I jo és que no, no en sé d'obeir. De fet, això jo crec que deriva d'algunes lectures tòxiques de jove. Jo em vaig, eh, amamentar-me amb, amb, Orwell, amb Wittgenstein, Machado, Aranguren, Camus, una sèrie de gent que eren molt addictes a l'LSD, que dic jo, però a l'LSD, de veritat, la lucidesa, la sinceritat i la decència que em semblen tres virtuts <laughs> intel·lectuals de gran calibre i ojalà també fossin virtuts polítiques i si realment doncs, no és que anem molt sobrats ni de lucidesa, ni de decència, ni de eh, uh, sinceritat. Eh, uh, escric alguns articles al periòdico que crec que no em deshonren i crec que això va ser un motiu pel qual un bon dia en Quim Coll, eh, uh, em va trucar per telèfon i estaven tantejant un grup de gent de muntar una primera trobada totalment indefinida per veure si podíem fer alguna cosa per la causa federalista, cosa que a mi em va semblar de seguida força interessant. I d'això fa un any, no fa, no fa gaire més. Aquella primera trucada va seguir una primera reunió que la vam fer Uh, a mi recordo que el Quico Trillas portava la nena petita que té, perquè no podia trobar cangurus, i vam trobar el Quico Trillas, el Manuel Cruz, el Quim Coll, uh, l'Anna el Carlos Pastor, a la Fàbrica Moritz, uh, i vam fer una, una cervesa, i allò va anar, va anar més. I de les cerveses vam passar algun sopar a, a casa meva, fèiem sopars etnoterritorials territorials o federals, perquè teníem formar Manxec, Xistorra Pamplonica, una mica de Bolet Sorià, pizza italiana, també érem europeistes, però pizza italiana feta al forn del Mingo. Els que viu a Poble Nou, si és que algú aquí viu a Poble Nou, és una institució i fan unes pizzas artesanals fantàstiques. El cas és que d'aquests no territorial es va sortir un primer document eh, que es diu Crida a la Catalunya Federalista d'Esquerres, que sens dubte ha tingut ocasió de, de llegir i era un document que bàsicament podíem sintetitzar-lo d'una manera simple era un document de denúncia i a la vegada un document de convocatòria denúncia pel gir soberanista que havia pres el govern per la frivolitat amb què es feia el plantejament sobiranista sense tenir en compte problemes doncs, de trencaments emotius d'incerteses de, de econòmiques de la situació europea però també una denúncia de l'immobilisme central de l'immobilisme recentralitzador i la crisi institucional que viu el país. I la segona part del document era una convocatòria, és a dir, escolta'm, segur, segur, que a Catalunya hi ha un bon grup de nucli de gent amb dos o tres lleialtats i que han de sentir la seva veu, han de tenir un espai que aquest espai no hi és, menys quan és un espai que en gran part ens ha sigut robat amb els catalans pels mitjans públics de, de comunicació. El cas és que aquell document va fer, va fer camí. El vam penjar a la web. En poques setmanes teníem 2.500 signatures provenint de, eh, molts, molt, de molta diversa provinença i vam dir, bueno, tenim un capital important, tenim 2.000 signants en 15 dies, eh, ens hem de trobar. Ens hem, no teníem en aquell moment ni la més remota idea de que podia això acabar amb un conglomerat associatiu, però en definitiva teníem ganes de trobar-nos i vam convocar un acte, segurament molts de vosaltres hi veu assistir, al Cine Goya, acte que es va fer el novembre del 2012, que va reunir 500 persones i més que se'n van quedar fora, i eh, era, en definitiva, un, un, un acte al voltant d'un primer document on van parlar 14 ciutadans, normals i corrents, editors, sindicalistes, treballadors, estudiants, professors, eh, periodistes, i, home, en acabar vam dir, que aquí hi ha Aquí hi ha un espai federal, aquí hi ha un capital humà molt important que hem reunit amb molt poc esforç, per dir-ho així, i amb poca presència als mitjans. Hem de continuar. Total, vam fer uns quants sopars meus, sopars nous, a Poclanou, concretament a casa meva. El Manuel Cruz, que aleshores no sabíem que acabaria sent el president, sempre li donàvem el al lloc de preferència, a la taula, perquè és un filòsof d'alta volada. A més, a casa meva, els filòsofs sempre els fem sentar a cap de taula. És un principi eh, que és així, i n'he rebut bastants, i d'això estic molt content. De fet, sempre he fet campanya perquè de les, del batxillerat humanista es pugui arribar a Medicina, com era abans. Un dels grans problemes que tenim els metges, crec jo, és que la gent es creu que la medicina està basada en l'evidència científica i, mare de Déu, necessitem més humanistes dintre de la medicina. I, ojalà, un dia hi he escrit a favor d'això des d'un batxillerat de lletres es pugui eh, tenir opcions a entrar a Medicina. M'he anat una mica del tema. El cas és que a partir d'aquests nous sopars va sortir un altre document, un altre document que es diu Catalunya sense fronteres, és un títol prou explícit, i així com el, abans era un document més aviat de denúncia i convocatòria, ara fèiem una cosa diferent, ara ens definíem, perquè ja això anava cap a realment cristal·litzar algun tipus d'associació de plataforma federal que ens donés una mica de canxa. Al final ens definíem i dèiem, que som un moviment de llarga durada, aquí no estem per debatre el dia a dia, sinó que és, és, és un moviment de llarga durada, cívic, europeista, federalista, respectuós amb el paper de les institucions representatives i dels partits polítics, que es proposa defensar la justícia social i la raó democràtica i fèiem unes propostes, ens definíem com això i proposàvem en aquest document per veure si podíem continuar endavant amb uns mínims acceptables per la majoria de sensibilitats federals que volíem regenerar el, el model polític institucional espanyol, que volíem transformar el model autonòmic en un sistema federal, situar en un nou marc constitucional qualsevol referèndum o, o, o cosa semblant, i donar la darrera paraula a la ciutadania per escollir el model d'estat. És a dir, nosaltres el que fèiem era contextualitzar el debat territorial, que sens dubte ha sigut i és un dels temes candents, però des de la nostra perspectiva calia contextualitzar-lo amb la crisi econòmica, calia contextualitzar-lo amb la regeneració democràtica i calia contextualitzar-lo amb la crisi institucional espanyola. I també, en definitiva, també ens feia una mica de gràcia de gironditzar a l'esquerra perquè no sé si heu llegit un llibre fantàstic sobre federalisme escrit per Lluís Moreno, que és un estudiós del FECIC, si no l'heu llegit us el recomano de tot cor. El Lluís Moreno diu que en definitiva la tradició d'esquerres a Espanya, des dels liberals fins als socialistes i els comunistes, ha estat profundament influenciada pel jacobinisme. I si algú de vosaltres ha tingut la la idea o la curiositat d'estudiar el que van fer els jacobins amb la Gironda, us quedaríeu pasmats. Realment va ser una autèntica... Molt bé, que m'acosti una mica més. Doncs, eh, evidentment, en Lluís Moreno cita eh, el jacobinisme com a la tradició intel·lectual més potent de l'esquerra, tant del XIX com del XX, i la nostra proposta és gironditzar, és a dir, federalitzar a les esquerres espanyoles que han sigut tradicionalment tan o més jacobines que les dretes. De fet, si un dia teniu curiositat, llegiu-ho, perquè el terror, jo em pensava que l'època del terror era contra els aristòcrates, però el 93 ja no en quedaven d'aristòcrates. Aleshores, el Robespierre el que es va dedicar és a assassinar a tots els perifèrics, a Marsella, a Lió, a Bordeaux, amb a Marcelo de Napoleó, en bona part, que va ser un jacobino de, de primera línia. En definitiva, al voltant d'aquest texta, Uh, vam reunir una altra vegada els 100 primers signants perquè ja en la proposta hi havia la idea de cristal·litzar en una associació. De fet, uh, vam reunir-nos exactament el 30 de maig del 2013 i vam decidir fundar l'Associació Federalista d'Esquerres. Uh, en donem especial benvinguda a d'altres col·laboradors, sobretot amb Benet Domènech, amb Pedro López Provencio, que ens van ajudar moltíssim a posar en marxa els estatuts. Ens hem legalitzar el 23 de juliol i aquí estem. La Bea Silva i el Cisco Bages ens han ajudat molt a la presència de federalistes d'esquerres a les xarxes socials i a la web i realment, doncs, eh, tenim eh, molta feina per fer d'aquí en endavant. Volem organitzar més actes públics com aquests, alguns de caràcter potser més més sectorial per anar difonent eh, i aprofundint en el model federal. De fet, com sabeu, els que heu llegit una mica sobre el federalisme, realment de models federals n'hi ha molts. Eh, de fet, en Lluís Moreno, perdoneu que el cito una altra vegada, però em sembla que és molt alliçonador, diu que la Constitució del 78 és federalitzant. Ell creu que no hi ha tanta distància de la Constitució del 78 a una possible Constitució federal. I encara que ens sembli potser que és molta perquè encara que sigui poc és difícil la negociació, però en definitiva la nostra Constitució és relativament eh, eh, federalitzant. Per tant, cal anar difonent, cal anar aprofundint el model federal, és una tercera via acceptable, no tenim cap animadversió eh, contra l'independentisme, l'independentisme de fet ha estat un esperó eh, per la... Eh, perquè es va llogui el tema, per desencallar la crisi sobre el model territorial no són adversaris directes. Els nostres adversaris directes és el centralisme i és la dreta més radical. Que també també s'està rescabrejant metroscòpia. Fa 15 dies el país deia que el 25% de votants del PP inclús estarien disposats a votar un estat federal. Per tant, la nostra associació el que busca és guanyar sensibilitats federals. El federalisme no és propietat ideològica de cap partit. Podem compartir el credo federal sensibilitats molt diverses, i d'això es tracta. Evidentment, nosaltres ens definim com a federalistes d'esquerres, hem donat molta prioritat a l'eix social en les nostres reivindicacions, però estem disposats, evidentment, al diàleg amb altres forces polítiques, amb altres sensibilitats, perquè, en definitiva, ningú es pot patrimonialitzar el federalisme. Podem debatre el model, però, en definitiva, la sensibilitat federal es pot compartir des de molts punts de vista. Amics, la causa federal no ha cessat de guanyar adeptes des de fa un any. Uh, molts dels crítics de la causa federal ens han dit o oh, és que arribeu molt tard, o oh, és que això ja no, ja no té... Però jo, jo ho dubto, és a dir, això d'arribar tard o d'hora, això és que algú sap exactament alguna cosa sobre la necessitat històrica? A mi, aquests que parlen de que es retrassa, uh, que arribarà finalment l'independentisme perquè és el que ha d'arribar, estem cremats una mica de la necessitat històrica. El panorama és molt més obert del que pinta la, TV, la televisió pública. Per tant hem de lluitar. Els que creiem realment en la causa federal no ens hem de donar per derrotats. Hem de pensar que el futur és molt més obert del que a vegades hem sentit. Agraïm molt, molt sincerament la vostra presència. Realment l'èxit de públic ens ha ens ha sobrepassat absolutament, però això vol dir una vegada més, com quan estàvem amb el Cine Goya, que realment l'espai existeix, l'espai és necessari i que és bo que ens trobem tots els que compartim una sensibilitat federal. Parlarà ara la Montse Pareja, que ens porta una mica el que podíem dir l'esprit del Cite Goya. Ella va estar allà i us farà una mica doncs, el to que va dominar en la presentació pública de, de l'acte de, de Goya i a continuació doncs, entrarem en el de Taula Rodona. Montse?